heu sentit a parlar mai del mewing? Mewing, ja ho tenim aquí. Fàcil que no, eh? I ja està bé. És una tècnica que és polèmica, que s'ha fet viral a les xarxes socials, com no, i que suposadament elimina la papada i ressalta la mandíbula. M'interessa. D'acord? Aviam, Nil Marban, què consisteix? Està tornant boig el món, Agnès. Sí, és una tècnica que s'ha fet coneguda arreu del món, sobretot s'ha fet viral a través de TikTok, i bàsicament el que et promet és transformar-te la cara, però sense haver de fer cap cirurgia. Se l'ha inventat aquest home que veieu aquí, John Mew, és un dentista aquí, per cert, li han retirat la llicència i això van dir, escolta, l'home es diu Mew, doncs liem-li mewing aquesta pràctica. Bàsicament consisteix en posar la llengua a sobre el paladar i tancar la boca. Si voleu, que us ho expliquin els influencers. Diuen això. Es un ejercicio que se va a hacer prácticamente las 24 horas del día. Es muy sencillito, simplemente lo que haremos será coger nuestra lengua y pegarla al paladar. Lo que tendremos que hacer para la parte posterior es aplicar un poco de aire para que succione para arriba. Y ya estaría. Tu misión ahora es que en reposo siempre tengas la lengua así. Es decir... Agnès, però tots coincideixen... Ja està bé. És que és molt difícil, de fet. No és tan fàcil com sembla. Però el que tots coincideixen és que s'ha de fer durant moltes hores al dia, com a mínim 8 hores al dia. Per això s'ha fet viral, ara ho veureu, aquest tipus de TikToks en què apareixen diverses persones, també persones conegudes, presentadors de televisió, youtubers, etcètera, fan aquest gest com de silenci, com dient estic fent mewing, no molestis, que hi he d'estar 8 hores al dia, com a mínim. Aviam. Jo crec que si ho fa Pablo Motos, és referent. He vist per aquí a Pablo. Però això vol dir que estan callant entre 8 hores. Exacte, diuen, escolta, no puc parlar perquè estic fent meu. Home, això està bé, doncs. Si Pablo Motos calla, va. Si entra Pablo Motos... És una moda, com dèiem, que efectivament genera molts dubtes i que critiquen alguns professionals de la salut. Avui ens acompanya l'odontòloga María José Guerrero. Bona tarda. N'havies sentit a parlar? Sí, n'havia sentit a parlar, però el primer que m'he trobat és que les meves filles n'havien sentit molt més que jo. Què dius, clar. Resulta que jo, em criden de la tele, jo arribo emocionada, arribo a casa i li dic a les meves filles, tinc una nena de 10 anys, una de 18, i els dic, nenes, em criden de la tele, ah, sí, mama, de què parlaràs? I dic, doncs mira, del mewing. I quan dic mewing, resulta que em giro i la de 10 anys em fa. No. No pot ser, no pot ser. De debò? Clar, jo tenia el problema que estava buscant en literatura científica i elles estaven buscant a TikTok. I aquest és el gran drama. Que és el paradigma, diguéssim, seria això. Què et sembla, tu, aquesta tècnica? Una barbaritat. Aquest és el resum. Aquest és el resum. Per entendre la barbaritat que... Bueno, m'he portat aquest fantoma, que m'ajudarà una miqueta. Per entendre la barbaritat de la tècnica, realment el que he d'explicar és com actua la cavitat oral quan està en repòs, que és com ha d'estar quan no està treballant, quan no estem parlant, quan no estem menjant, com està ara mateix la gent que s'està veient a casa, no? Ara. Està relaxada, està amb els llavis tancats, està amb les dents de dalt que no toquen les dents de baix i la llengua està lleugerament dipositada contra el paladar. Llavors, d'aquesta manera, la nostra musculatura, la nostra articulació està relaxada. Què passa quan nosaltres decidim, de sobte, perquè ho ha dit un senyor, i hem decidit, doncs, ficar la llengua d'una manera estranya, tancar les dents, apretar la musculatura i contraure-la durant un temps molt prolongat? Aquí comencen els problemes. Problemes articulars, problemes de tensió muscular, problemes de migranyes... Clar, és que és tota una tensió tota l'estona, no? Aquests són els perills de fer aquest exercici. Les dents fins i tot es poden fer malbé, no? Si estàs allà apretant tantes hores... No estan fetes per estar contactant les de dalt amb les de baix tota l'estona. I a més a més, si tu mateix exerceixes una força excessiva, si no hi ha una estabilitat total, pots exercir fins i tot un cert moviment. I la pregunta... Ara, doctora, és, amb aquesta pràctica, a banda de ser perjudicial, es pot arribar a modificar realment la cara? Res. Aquest és el missatge. Entre altres coses, perquè realment les nostres faccions són molt marcades també per la posició dels ossos. I la posició dels ossos no la canviarem, i menys quan som adults. Molt bé. Per exemple, hi ha altres tècniques més tradicionals, de qui vol mastegar tot el dia xiclets per muscular... És que cadascú té l'anatomia que té, no? No té gaire sentit. No té gaire sentit fer aquestes coses. I el que fan és sobrecarregar mandíbula, sobrecarregar la musculatura, i realment tots sabem que la musculatura de la cavitat oral va molt implicada amb la resta del cos. Mals d'esquena, migranyes, problemes, desgastos de l'articulació, que en tenim una per tota la vida, i no està feta per estar apretant constantment. Clar, això ha passat una cosa avui a la reunió, quan comentàvem aquest tema, que aleshores ens ha fet pensar en com tenim la llengua, no? I clar, és veritat que la tenim
tenim reposant, però és, contra tota lògica, com cap a dalt, no? En lloc de cap a baix. Doctora Vina, que comentarem aquí a la taula. Què, mewing o no mewing? No? Aquí, estava aquí fent pràctica. Sí. Compte. Mewing, ho hem fet tota la vida per quedar bé amb una fotografia, per exemple. Sí. Però això són modes, perquè ara resulta que això està bé. Posar-se a treballar això per fer més gran... A veure, és com el ioga facial, que també està molt de moda per xarxes. Tot això està bé, però clar, fer-ho tot el dia sense parar, doncs com que no, eh? Jo ja em perdo, també t'he de dir, en la pressió estètica aquestes en què estem immersos tots, eh? Ja has d'estar pendent de tot, de la papada, del ioga facial, dels bits, del cul... A mi la llengua em preocupa poc, em comença a preocupar aquest òrgan d'aquí dins, del cervell humà, perquè la gent no està bé... No, és gros, eh? És gros, s'ha de veure. Hem vist imatges de gent que està al migdia al gimnàs, que dius, escolti, vostè no treballa? Ja, ja. Però, esclar... Saps? Vull dir, no... No anem bé. Mira. I, escolta, cadascú té el cos... És molt important, això que has dit, és especialment que... per les noies joves. És a dir, ja hi ha prou pressió estètica... Però aquesta pressió estètica... Com perquè algú jove... Abans ara ho deia el Nil que té 20 i escaig anys... És que, sí, 23, 24. Només faltaria que tingués papada, no? No sé si els han fet 24. Però pot tenir papada d'una persona jove. Sí. I no, ja també. Ja està. No passa res, és el que dius, si el tu, és la natura. El senyor que ho ha inventat no era Brad Pitt, tampoc, no? Ja. Això és el primer que vaig pensar quan el vaig veure. No li va funcionar. Perdona, molt de webbing o de... Ara que ho has dit, tots hem anat a mirar-ho, això, no? Ens hem fixat a veure on teníem endavant. Bueno, per cert, això sí que és seriós i tot, eh? Però compte, perquè hem llegit una notícia al diari ara que ens ha posat els pèls de punta, i és aquesta. Milers de britànics que s'han d'arrencar els queixals a casa perquè no arriben a poder pagar al dentista, no? Que no troben professionals que els puguin atendre a través del servei públic de salut. Traiem el cap al Regne Unit, saludem el corresponsal i autor d'aquesta notícia, en Quim Aranda. Bona tarda. Hola, bona tarda. Déu-n'hi-do, quin problema, no? Per què passa això? Aviam. És un problema per molta gent, sobretot per la gent que no es pot pagar al dentista. Passa perquè no n'hi ha... perquè dels 43.000 professionals que hi ha al Regne Unit, només la meitat treballen amb tarifes de l'NHS. I cada vegada els que treballen amb les tarifes de l'NHS, de la Seguretat Pública Britànica, no volen fer-ho perquè no els hi surt a compte. Només un de cada 7 pacients d'una ortodòncia va a un privat, però un privat... és molt més rendible que no set pacients del sistema públic britànic. No? Llavors hi ha llocs de Regne Unit que són completament deserts, al nord, a Gales, i hi ha molta manca de dentistes de l'NHS. Londres és una excepció, només hi ha un 10% de mancança, i això provoca tota mena de problemes, no? I pot provocar, doncs, per exemple, una manca de detecció de càncers de boca o un problema molt greu per als nens. Hi ha hagut, en els darrers 5 anys, 100.000 nens que han hagut de passar, han acabat a urgències hospitalàries per una càries. Clar, cosa clar. Que és de, indica també problemes d'alimentació, etcètera, no? Però déu-n'hi-do. Quim, tenim una fotografia, perquè clar, aquí dius, bueno, però com la gent no pot fer a casa això, a banda del dolor i de la desesperació d'haver-ho de fer. Una foto d'una de les eines que la gent pot comprar més fàcilment, ara compartirem amb els nostres espectadors, perquè clar, però tu això no ho pots fer. Això aviam, ho pots comprar aviam, per internet. La doctora, sí, sí, això, la gent, oi, Quim, ho compra per internet... I pim-pam, t'ho porten a casa i t'ho fas clar, tu mateix. Això, perdoneu que ho digui així, a la brava, perdoneu que ho digui així, però sense anestèsia. Sí, doctora, això és una barbaritat, no? És tornar al Far West, no? Realment, és una barbaritat. No, aquest tipus d'instrumental no tindria que arribar a la població, tindria que arribar a les clíniques dentals, que és on toca. Realment sí que és greu, és un problema greu. El sistema anglès no s'assembla al nostre, afortunadament al nostre. Bueno, nosaltres sempre prioritzem i sempre recomanem que al marge de les bromes que hem fet abans amb el Mewling i demés, el que és fonamental és que confiem la nostra salut bucodental en un dentista. Amb un dentista, aquí podem escollir entre la sanitat pública i la sanitat privada. És cert que la sanitat pública no ofereix tots els serveis que pot oferir la privada, però, lògicament, a nivell de tractar el pacient, infeccions, extraccions i demés, està perfectament cobert, perquè doncs, vas a un CAP, vas a un centre d'atenció primària i t'atenen sense cap mena de problema.
Clar, és que compte, això que però, estava sí. dient el Quim, eh? 100.000 nens han hagut de ser atesos a urgències en els últims 5 anys per càries, per una complicació d'una càries. Quim, disculpa. Si em permeteu, Agnès, és que hi ha una enorme paradoxa, perquè aquí tot el tractament dental fins als 18 anys és de franc. Gratis. Per exemple, a diferència del que passa a Catalunya o a Espanya, els famosos brackets que tants adolescents necessiten, aquí no es paguen. Fins als 18 anys. El problema més greu és que no hi ha ortodòncies o dentistes que te'ls posin. Especialment, ja dic, al nord d'Anglaterra, a Gal·les, a Londres és una excepció, però és una paradoxa totalment absurda, no? És incomprensible. Hi ha diners per pagar brackets per tots els nens si calgués, però després no hi ha diners per tractar-los d'una càries en determinades zones del país. És un problema d'unes dimensions que posen els pèls a la punta, de veritat. Moltíssimes gràcies, Quim Aranda. Que vagi molt, molt bé. Corresponsal del diari ara al Regne Unit i també col·laborador d'aquest programa. Gràcies. Una cosa molt breu. Quants odontòlegs es dediquen a la pública i quants a la privada a Catalunya? Nosaltres a Catalunya tenim 6.500 odontòlegs col·legiats, dels quals és cert que ja ha distribuït la pública sistemes de, que no són ben bé de l'ICS i de més, però uns 450 se dediquen a la pública. És a dir, una gran minoria. Una gran majoria. Sí, que és cert que necessitem que... Per tant, necessitem més inversió, necessitem una sanitat pública i una sanitat de qualitat. També t'haig de dir que suposo que a un dentista li surt molt més a compte tenir una consulta privada. Muntar-se una consulta... No pensis, nosaltres home, si realment... Fa gent, no? Realment hi ha molta gent que treballaria per la pública. Realment, a veure, l'odontologia privada també té les seves coses i realment... Tenir una plaça, no? Allò de que ens parlaven, no? Els nostres pares a la seguretat social, no? Entre cometes, o sigui, treballar per l'ICS, és correcte, no hi ha cap problema. I de fet, cada any hi ha oposicions i hi ha molta gent que es queda fora. Clar. Que passa, clar, hi ha la demanda que hi ha de dentistes i llavors a partir d'aquí sí que és cert que la sanitat pública tindrà que invertir una mica de més en això.